La rellevància d'aquest orgue, construït l'any 1762 per l'organista mallorquí Jordi Bosch, és per a molts encara desconeguda. Es tracta d'un dels orgues més emblemàtics del barroc i es va construir per ser instal·lat al convent de Sant Domingo o Palma, però a la desamortització de Mendizábal l'any 1835 l'església de Santanyí el va comprar. Va ser traslladat en vaixell fins a Cala Figuera i el seu muntatge es va perllongar durant dècades. De fet, només es varen instal·lar dos dels tres cossos que componen l'orgue. El Jordi Bosch va ser un orguiner que s'entura se va avançar segons Gerard Grenzin, que és l'orguiner actual que té cura d'aquest orgue i que ha fet les darreres restauracions. És un orguiner molt avançat en el seu temps. Vull dir que va fer innovacions tècniques, tant a nivell de la provisió d'aire, com de son, de tut, de lleatges, que altres organets no ho van aconseguir fins com a mínim 100 anys després. A causa de l'estructura de l'orgue és adient per interpretar peces de compositors espanyols barrocs com ara Ximénez, Maria Teresa Agnesi o Xavier Gelabert. Un instrument ple d'història, llegenda i música que podeu sentir cada dimecres i dissabte a partir de les 12 del migdia a la parròquia de Santanyí. La rellevància d'aquest orgue, construït l'any 1762 per l'organista mallorquí Jordi Bosch, és per a molts encara desconeguda. Es tracta d'un dels orgues més emblemàtics del barroc i es va construir per ser instal·lat al convent de Sant Domingo o Palma, però a la desamortització de Mendizábal l'any 1835 l'església de Santanyí el va comprar. Va ser traslladat en vaixell fins a Cala Figuera i el seu muntatge es va perllongar durant dècades. De fet, només es varen instal·lar dos dels tres cossos que componen l'orgue. El Jordi Bosch va ser un orguiner que s'entura se va avançar segons Gerard Grenzin, que és l'orguiner actual que té cura d'aquest orgue i que ha fet les darreres restauracions. És un orguiner molt avançat en el seu temps. Vull dir que va fer innovacions tècniques, tant a nivell de la provisió d'aire, com de son, de tut, de lleatges, que altres organets no ho van aconseguir fins com a mínim 100 anys després. A causa de l'estructura de l'orgue és adient per interpretar peces de compositors espanyols barrocs com ara Ximénez, Maria Teresa Agnesi o Xavier Gelabert. Un instrument ple d'història, llegenda i música que podeu sentir cada dimecres i dissabte a partir de les 12 del migdia a la parròquia de Santanyí.